Vostè ja m'ha dit que creu que és molt difícil, gairebé impossible, convèncer el Partit Popular i el PSOE d'un pacte fiscal per Catalunya. A veure, concretem el contingut, perquè el pacte fiscal és una expressió molt genèrica. El que es tracta és la de qui té la clau de la caixa. On paguen, compti que ara, en l'actualitat, de tots els impostos que es paguem, tots a Catalunya, la Generalitat no recapta, no arriba ni al 5%. El 95% se'n va a Espanya. I d'aquest 95% que se'n va a Espanya, Espanya es queda a la meitat per a ella. Això és el que s'ha d'acabar. I per acabar-lo, una via adequada és aquesta. El que diem és, si no s'acaba aquest robatori, aquesta humiliació permanent, aquesta discriminació i aquesta crisi per aquesta via, doncs ja portem 32 anys de democràcia, ja portem 113 anys de reivindicació del concert econòmic, des de 1899, va ser la primera vegada, obrim una altra via. Perquè el que no pot suportar ja la societat catalana és pagar impostos a nivell de Suècia i rebre serveis públics al nivell del Senegal, que és el que està passant. Si Catalunya no pot tenir el concert basc, és perquè no hi ha voluntat política? Perquè legalment es pot fer? Legalment es pot fer... Expliqui-m'ho, això, que vostè que... És una miqueta complicat. Però expliqui-ho fàcil, bàsicament, a mi i als espectadors. Quan dic una miqueta complicat vol dir, segons la Constitució es pot fer. Segons el que la Comissió Mixta, anomenada Tribunal Constitucional, que és una comissió mixta PP-PSOE. Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional. Però que en definitiva respon a allò que li manen el PP i el PSOE, que aquesta és la clau. Segons la sentència que va fer contra l'Estatut, Catalunya no pot tenir un concert econòmic perquè ho prohibeix la Constitució. Això ho ha dit el Tribunal Constitucional. Però la Constitució prohibeix? No. Això? No, però el PP i el PSOE han dit això via Tribunal Constitucional. Per tant, es pot tenir un concert econòmic sempre i quan el PP i el PSOE ordenin a les seves terminals al Tribunal Constitucional que ho avalin. No té més problema. És a dir, legalment és possible. Legalment és possible i constitucionalment és possible. Ara bé, Espanya no vol deixar de robar-nos i de tenir la clau de la caixa i d'emportar-se de Catalunya 20.000 milions d'euros cada any. Artur Mas afirma que Catalunya tindrà hisenda pròpia tant si hi ha acord amb Madrid com si no. Bé, això no es pot fer més que amb la independència. Hisenda pròpia vol dir que s'ha de modificar tota una sèrie de lleis. Per això es tracta de fer un acord amb el govern espanyol perquè ho ha d'aprovar les Corts espanyoles. I això la Constitució ho prohibeix? No, el que li dic, el que no pot fer és una modificació unilateral sent una comunitat autònoma. Si el concert econòmic queda bloquejat i tancat, com ha estat aquests 32 anys. Li recordo una cosa, l'any 99, en l'última investidura del president Pujol, allà va dir, en el discurs d'investidura, que l'objectiu principalíssim d'aquella legislatura i del qual estava encarregat el conseller Mas, expressament ho va dir així, era que la Generalitat recapti i gestioni tots els impostos a Catalunya. Això era l'any 99, estem al 2012. Per tant, i a més això ja està esfondrant la societat catalana. Què passa amb això? Doncs o bé ho obtens perquè hi ha un acord amb les forces polítiques espanyoles, que és l'opció del pacte fiscal, per això s'anomena pacte, o bé ho obtens unilateralment, que és el que ara diu el president Mas. Per tant, només ho pots fer dins de la legalitat en el cas que la legalitat a Catalunya sigui la legalitat catalana, amb la independència. Si no, és impossible. Bé, impossible es podria fer, però aleshores això tindria conseqüències penals per a algú. No penals, directament quedaria anul·lat per el primer tribunal amb el qual el govern espanyol hi acudís, contenciós administratiu, tribunal constitucional, el que sigui. Immediatament anul·larien qualsevol decisió que es prengui per part del Parlament o de la Generalitat de Catalunya com a comunitats autònomes espanyoles. Dins del règim constitucional espanyol es depèn d'allò que el PP i el PSOE diguin que són els que manen. Una altra cosa és dir, marxem. Marxem, fem la nostra pròpia legalitat i, per tant, fem una agenda tributària pròpia perquè som un estat independent. Llavors sí. Senyor Vicent, aleshores estem amb un atzucac. Sí, amb un atzucac. Amb un atzucac que, a més, recordi vostè que aquest tema fa molts anys que es parla. L'espoli fiscal, el fet que els impostos que es paguen a Catalunya a Espanya se'ls queda, etcètera. El problema és que ara, amb la crisi, ja ho nota la vida de la gent. Ja no és un tema abstracte. Es veu perquè, clar, és impossible que un país que paga 100 en impostos no rebi més que 50 en despesa pública, i això any rere any. Per tant, esfondrament de la sanitat, de l'ensenyament públic, les retallades contínues, però no perquè no n'hi hagi diners. Si tots els impostos que paguem a Catalunya, tots els catalans i les empreses, i anessin a la Generalitat, el pressupost de la Generalitat augmentaria un 70%. Vostè està d'acord amb el que proposa Iniciativa, per exemple, Joan Herrera, quan ens explicava aquí fa un parell de dies, que estan a favor d'aquest pacte fiscal, però sempre i quan es vinculi amb un compromís de polítiques socials de cohesió social? Totalment d'acord.
perquè llavors tindríem un 70% més de recursos dels que tenim ara. Però aquí això vol dir barrejar naps amb cols, o sigui que una cosa és el model, l'altra cosa és quan els ciutadans van a les urnes, decideixen qui aplica les polítiques i com. El que estem d'acord és que, evidentment, que els catalans es quedem amb el que paguem en impostos s'ha de dedicar a revertir les retallades, perquè llavors no són necessàries, i a fer més polítiques socials, especialment, i promoure l'activitat econòmica. Obres públiques, ajudes a recerca i innovació, beques per a ensenyament, etc., sanitat, tot això. Ara, evidentment, amb aquests recursos nosaltres el que faríem, i en això estem d'acord amb iniciativa, el que no li veiem sentit és que una cosa es vinculi formalment amb l'altra. Què podem fer amb aquest 70% més que tindríem a Catalunya si Espanya no robés? Què vol dir? Que es posi com a proposta de cara al govern espanyol i al PP i al PSOE. Què farem els catalans amb els diners que Espanya ens deixi de robar? És una decisió que prendrem els catalans. D'això no s'ha de parlar res amb el govern espanyol. No és una qüestió que el govern espanyol tingui res a dir. A Catalunya li convenen unes eleccions anticipades? No. No, perquè a més unes eleccions anticipades per a què? Davant del bloqueig espanyol, per a què les eleccions anticipades? El president Mas no ho ha descartat. Per a què? Per a què? Al dia següent d'aquestes eleccions anticipades la situació és la mateixa. Crisi, Espanya es continua robant i continua havent un govern del Partit Popular amb majoria absoluta. Per tant, per a què les eleccions anticipades a Catalunya? Com a constatació d'un fracàs d'un govern de Convergència i Unió? Vaja, nosaltres no juguem a aquesta política de baix nivell. Per tant, per a què aquestes eleccions anticipades? Amb quina nova proposta, amb quin nou horitzó, amb quina esperança per al poble de Catalunya es va a aquestes eleccions anticipades? I a Solidaritat li interessen eleccions anticipades? Ho dic també perquè en les últimes enquestes que s'han fet, sondejos, si desapareixeria del Parlament, diuen. Miri, les enquestes a Catalunya són una arma de combat i de dissuasió. Només a Catalunya? No només a Catalunya, però ja que estem parlant d'aquestes enquestes, són una arma de combat. Per tant, no... No se les creu, vostè? Per exemple, en aquesta darrera enquesta que ha vist el periòdico, Solidaritat va tenir un 3,2% de les eleccions. La mostra de gent que respon a aquesta enquesta van votar a Solidaritat el 0,5%. Per tant, és una mostra representativa que rebaixa la representació de Solidaritat, la real, la que es va produir en les eleccions, a una sisena part de la que realment es va produir. A partir d'aquí la mostra no és representativa, a partir d'aquí pot seguir el resultat que el mitjà de comunicació consideri oportuns. Covina, etc. Molta importància. Creu que Solidaritat tornaria a tenir 4 diputats al Parlament sense Joan Laporta? Jo crec que tindrem molt més que 4 diputats al Parlament, molt més que 4 diputats, i que això no té res a veure, perquè és un projecte polític a favor del poble de Catalunya i de la independència de Catalunya. Però si encara no hem arribat ni a la meitat de la legislatura, i això està per sobre, sí, i això està per sobre de les persones. Està per sobre de les persones. Les persones són substituïbles sempre, tant el senyor Laporta com jo mateix. El que importa és estar al servei del poble.